Abans de cinema, us expliquem que dilluns la Biblioteca de la Bòbila fa una sessió de cinema infantil amb la projecció del film de Charles Chaplin, L'immigrant. Un clàssic de l'humor on Chaplin fa el paper d'un immigrant que arriba als Estats Units procedent d'Europa. Un cop arribat, és acusat falsament d'haver comès un robatori durant la travessia al vaixell.